Poques vegades com ara, els aparells de mesura de l'Observatori de l'Ebre havien registrat valors tan alts de temperatures com els que han obtingut durant les últimes setmanes. El termòmetre està marcant màximes més elevades del que és habitual per a aquestes dates de l'any i durant el primer mes ha deixat valors que pugen a les primeres posicions del rànquing històric. En temperatura mitjana és el tercer gener més calorós des de que tenim dades, des de 1880. Únicament tenim per sobre d'aquest any 2016, l'any 2004, que ha sigut el, el gener més calorós, i el 1955. I les diferències són d'una i dues dècenes respectivament. Per tant, estem a la part molt alta del registre i en un gener molt calorós. I el que, marca, el que ha marcat les diferències ha estat eh, els valors de les temperatures màximes, que han sigut molt, molt altes, inclús el dia 8 van fer un 25,6, si no recordo malament, que és un rècord absolut per qualsevol dia 8 de gener des de que tenim el registre. Si es tenen en compte només els valors màxims de cada dia, el 2016 escala una posició i se situa com el segon gener més calorós mai registrat, una situació que també va acompanyada d'una escassetat de precipitacions que fan dels últims mesos uns dels més secs. Vam tindre l'última pluja important, la tenim el 2 de novembre, que són 50... de l'ordre de 54 litres per metre quadrat, i després del dia 4 de novembre fins al 2 de, o 3 de gener no, no plou, vull dir, el desembre 0.0. La temperatura mitjana d'aquest gener se situa entre 2 i 2,5 graus i mig per damunt de la mitjana del genès dels últims 30 anys, una variació que fins i tot és superior si es compara amb la de tot l'episodi històric.